Avui toca tubalitzar les rodes. Per aquí tenim els pneumàtics, els hem anat a comprar avui al matí. A davant hi posarem els Ardent Race, que són aquests aquí, tenen una mica més de taco lateral, d'acord? Així que ens ajudaran doncs, en direccionar la bici, en que les típiques marxades que ens fa la roda davant, que perdem el control, doncs ens ajudarà a corregir tot això. I a darrere una mica menys de taco, més rodadores, unes Icon del Maxxis. Vale? 220 les dues rodes i avui doncs us ensenyaré com les tubalitzo. Està clar que no sóc mecànic, d'acord? Això ja ho he dit moltes vegades. Ho faré a la meva manera, jo ho ensenyo com ho faig jo i si algú doncs, ho fa millor, que m'ho deixi als comentaris. Per aquí tenim tot el material, unes rodes Speed 6 Earth Extra, vale? Ara us les ensenyaré. Farem servir doncs, la típica xeringa, 2 pots de líquid, vale? En ficarem una a cada roda. Després aquí tenim aquest tap, que és molt curiós, que també serveix de vàlvula per l'obús, i després tenim això d'aquí per si no ens en sortim amb la manxa de peu, d'acord? Doncs puguem anar a la gasolinera i això és la vàlvula gran i això és la petita, és com un adaptador. Per aquí tenim les rodes que posarem a la nostra Chisel, que és aquesta que tenim aquí. Aquí tenim la roda darrere, però aviam, no voleu veure la funda, vosaltres voleu veure les rodes, no? Doncs us les ensenyo, mireu que guapes, vale? M'acostaré una mica. Mireu que guapes, Speed 6 Earth Extra, de carbono, ja preparades amb el fons de llanta per posar el tubeless. Sergi el mecànic, ja m'he comprat inclús un delantal per no embrutar el jersei ni la roba que em vaig ficant. Ara mateix a la bicicleta portem 2,30 i doncs aquests pneumàtics són 2,20, així que seran un pelín més estrets, més rodadors, així que jo crec que aniran bastant bé. Després hem de mirar la direcció que ens l'ha de dir per aquí. Bueno, finalment hem aconseguit muntar el pneumàtic a la roda. Ara haurem de desmuntar l'obús, posar el líquid i provar d'inflar amb la manxa de mà, aviam si la podem talonar i deixar llesta. Roda de darrere, ja talonada també i a punt per posar el líquid. Aquí ha talonat un cop, ara farem la de davant. Aquesta sí, Ja hem tret l'obús amb aquesta eina de la roda de davant, que també és tap, i ara, amb l'ajuda de la xeringa, doncs aquí ho tenim, la xeringa, d'acord, amb el tub ja posat a l'obús, i ara l'únic que hem de fer és posar aquí el líquid, s'ha de sacsejar bé abans de tirar-lo, perquè vagi tot ben concentrat, i després anar-lo posant amb la xeringa. Això està ben posat ja, mireu, perfecte. Ja hi hem posat tot el pot, i no hem embrutat res. Perfecte, doncs. Doncs ara el líquid ja està dins. Ja tenim les dues rodes, tant la de davant com la de darrere, amb el seu líquid i talonades. La de darrere falta talonar una mica, després passaré per la gasolinera i la inflarem més pressió, a veure si talona. Seguim amb el procés de tubalitzar la bicicleta. Veureu alguns canvis, però és que, per exemple, aquest d'aquí, d'aquest carro, i el que haurem de fer avui és descollar aquests 6 cargolets que veieu aquí i canviar aquest fre per l'altra roda. I anem a desmuntar el disc de fre d'aquesta roda. Ja tenim l'últim cargol a fora i el fre de disc. I tal com l'hem tret, el tornem a posar. Els posarem tots, però sense collar-los fort, per apuntar-los, i després els anirem collant forts, així creuat. Anem a comprovar si ho hem fet bé. Roda davant muntada. Sí senyor. Queda bé la bici amb la roda tota negra, Anem a muntar la roda darrere, i com que el buje és diferent que el que porto, he comprat la pinyonera de Ram GX, que a sobre també baixarem uns 200 grams a la bicicleta, així que també anirà molt bé ficar aquesta pinyonera. Molt bé, traiem la roda. Per aquí la tenim. En aquesta l'únic que haurem de fer és canviar el fre de disc d'aquesta roda a aquesta, com hem fet amb la de davant, ficar la pinyonera nova i ja la podrem muntar. Bastant senzill. I ara de la vella el passem a la nova. L'encarem.
Ja tenim el fre de disc posat i ara anem a posar la pinyonera nova. Nois, mireu això, la pinyonera. Pam! Que guapa, tio. Anem-la a muntar, va. Anem aviam què tal es presenta la pinyonera i si no m'equivoco, coll amb aquesta eina, digue'm que sí. Perfecte. Perfecte, ja tenim la pinyonera collada. Ja només queda el pas final, que és muntar la roda de la bicicleta i ja les tindrem muntades després de 3 setmanes entre la pinyonera i tot. Han passat 3 setmanes bones. Jo, si us dic la veritat, m'agrada sempre ficar la roda darrere amb la bici baixada del cavallet, Mireu, us ensenyo com ha quedat més de prop. Rodes completament negres. Mireu que guapa. La pinyonera nova. Què us sembla? Deixeu comentaris si us agrada. Ara ve la prova de foc, que és pesar la bicicleta amb les rodes noves. I la pengem 11 amb 6 quilos. Hem baixat 300 grams. No està gens malament, Per aquí despedeixo el vídeo. Espero que us hagi agradat i deixeu un bon like i no us en perdeu cap. Ciao!